Gràcies als que ens heu acompanyat al sopar de l'AMCL d'enguany. El 2024, La Marina, la premsa local en paper que editem mensualment des de l'any 1994, ha fet el seu 30è aniversari. Hem celebrat aquesta fita aplegant-nos amb la gent que estimem i que ens estima. Tenir un projecte de comunicació local de premsa, el diari La Marina, i d'emissora, La Marina FM al 102.5 en uns barris com La Marina. És un esforç de moltes persones, professionals i clients que confien en nosaltres. Però també d'entitats, institucions, sòcies i socis inquiets i el veïnat que ens heu fet costat sempre. La trobada és una pausa per enfortir-nos, ja que malgrat el context difícil i les desil·lusions i frustracions viscudes, hi ha un horitzó per construir i en volem ser-hi part. Un futur que defensi els projectes arrelats als nostres barris. I que tingui en compte els interessos d'un veïnat dinàmic, crític i amb ganes de fer forta l'essència de la Marina. La Marina és lluita. És resiliència. És el caliu de casa que tots volem sentir. 2025. Vine, ja estem a punt.